Es pregui ara el padrí que acompañe al doctor Vendrell a la estrada. La propuesta de la Facultad de Ciencias de la Comunicación y Relaciones Internacionales Blanquerna y amb l'aprovació de la Junta de Govern y el Patronat de la Universitat Ramon Llull heu estat nomenat doctor honoris causa en testimoniatge i reconeixença dels vostres rellevants mèrits. En virtut de l'autoritat que m'ha estat conferida, us faig lliurament d'aquest títol. També us lliuro el birret llorejat, com a símbol i distintiu, venerat i antiquíssim del Magisteri. Porteu-lo com a corona dels vostres mereixements i estudis. Rebeu l'anell que en l'antiguitat tenia el costum de lliurar-se en aquesta venerada cerimònia, com a emblema del privilegi de signar i segellar els dictàmens, consultes i arbitratges de la vostra ciència i professió. Rebeu també aquests guants blancs, símbols de la puresa, que han de preservar les vostres mans, signes, uns i altres, de la distinció de la vostra categoria. I perquè us heu incorporat a aquesta universitat, rebeu ara, en nom del seu claustre, l'abraçada de fraternitat dels qui s'honoren i congratulen de ser els vostres companys i companyes.